procés d'independència, tots estarem d'acord que és un procés irreversible, però que la seva qualitat, el seu full de ruta, el seu calendari, depèn d'aquest dia 25 de novembre. D'aquí ve la importància de que sapiguem escollir, la importància de que aquest caràcter publicitari que té faci que ens comprometem a defensar, com ho fem nosaltres des de solidaritat, que parlem clar, a defensar sense límits la independència i la sobirania i la llibertat. Qui mana a Catalunya després de la independència és la qual convergència i unió mantenen els peatges. Si qui mana és solidaritat amb altres, suprimirem els peatges. I suprimirem els peatges perquè estan pagats. No només els suprimirem, és la llei que ja vam presentar, que la teníem presentada al Parlament i que ha caigut ara, i la tornarem a presentar ara. No només els suprimirem, el que farà serà comptes de revisió de les quantitats, perquè això està a les concessions inicials i en la llei inicial de concessió de peatges. És a dir, el concessionari no pot cobrar per sobre, no pot tenir un benefici per sobre d'un determinat nivell. Per tant, ni, no canviar la llei, perquè llavors seria ui, la seguretat jurídica, no, no, aplicant la de l'any 70, la de 680. És la de dir, senyors de Bertis, a veure, això vostès tenien que cobrar, tenien que haver cobrat 300, ja cobrat 4.500, doncs deuen 4.200. I paguen 4.200. Però no, escolti, que obligació que es vol dir. I que vull dir que Bertis, que tingui cobrat tota la vida, doncs que vol dir que m'ha de ser. Això no és així. S'acabarà el pagament. La independència implica una cosa. La independència implica que passem a tenir el mateix pressupost públic que té Dinamarca, perquè és el mateix nivell de riquesa. Passem a que els més de 20.000 milions d'euros que s'emana a Espanya d'espoli fiscal, més una quantitat equivalent de guió molt oro inclús, que és més alta, que és per defecte seu. I no sé si dona molt de temps explicar això. És a dir, si ara la Renault s'instal·la a Valladolid, no paga els impostos a França. Per molta Unió Europea que vulguis i que hi hagi, té que pagar els seus impostos, l'IVA, de venda dels cotxes de la Renault, l'IRPF de retenció dels treballadors, l'IRPF dels treballadors, els directius, tots els que siguin allà, les cotitzacions socials per la Seguretat Social, no ho paga a França, ho paga a Espanya. Doncs, en el moment que ets independent, totes aquestes empreses d'arreu del món que ara paguen els seus impostos perquè estan en Espanya i el seu domicili no està a Catalunya, ho paguen a Espanya, a partir d'aquest moment paguen els impostos a Catalunya. Totes. I això suposa una quantitat equivalent d'això. Per tant, totes aquestes històries, bueno, a veure, jo crec que ni tan sols si fos Convergència i Unió, però Convergència i Unió tampoc és que tingui un plaer especial més que anar a la gent. Em fa l'efecte, això no és falta de Dràcula. Per tant, tenint diners de sobre, ja no tornarien raonablement, inclús la propera Convergència i Unió, el pagament... Però a mi m'ha dit que no. Ah, també m'ha dit que no? Doncs pues llavors és una cosa una mica perillosa. Es converteix en l'oferat. No, no, bueno, perquè bueno, totes aquestes històries, si tenen alguns sentits per dir no n'hi ha diners per poder-les fer. Si sí, sí que tens diners per poder-les fer, perquè els impostos estan per això, eh? O sigui, si paguem un nivell tan alt d'impostos a Catalunya com el que paguem, és per això. No és per a comprar cotxes de res. És per mantenir la sanitat, per mantenir l'ensenyament, per obres públiques, per beques, si no per a pagar impostos. Perquè se'n vagin per un forat.